perder 2 horas para un móvil no lo entiendo. Se crea como una especie de competición, ¿no? También quiero tener lo último. Eso es una enfermedad. Doncs no és una malaltia. S'anomena neofília. És l'obsessió per tenir el més nou i, segons els psicòlegs, és una tendència malaltissa. Aquests objectes ens ajuden tant a comunicar-nos com a definir la nostra pròpia identitat. Per això fa que en certes categories de productes on a nosaltres tinguem que ens agradin més, doncs ens podem tornar bojos. Per ells, el mòbil, el cotxe, la roba caduquen quan canvia la moda o surt una nova versió. Yo también soy neofílico. Como si lo que tenían en ese momento ya no sirviese. Veo un coche nuevo y lo quiero. I les empreses se n'aprofiten. Ja no fa falta que els productes s'espatllin. N'hi ha prou que es vegin antics. Hi ha companyies que en la propera edició que hem de llançar ja podrien introduir novetats i de fet les apunten, però no ho fan perquè els interessa. Mientras funcione no me lo pienso cambiar. Eso sí, luego no lo puedes comprar. Lo malo es que luego para el padre y la madre. Els psicòlegs adverteixen que la neofília pot comportar un trastorn de compra compulsiva.